m'han explicat de què va el conte, el que és la faràndula Quot, que és molt representatiu de la ciutat. I com a representant de les penyes, no tot acaba en futbol, i una de les coses que el Futbol Club Barcelona vol i desitja és precisament que les entitats penyes barcelonistes s'integrin a la societat i al teixit associatiu de cada població, de cada ciutat. Això n'és una mostra, Almogàvers, una iniciativa fabulosa, i com a Olotins, suposo que això és una de les coses que queda i que tindrà una continuïtat. Que la realització d'aquest conte de fet és una feina d'equip. Una feina d'equip perquè tot comença quan ens reunim amb... ens convoquen la penya Almogàvers per parlar del conte, de aquesta intenció d'editar aquest conte. I bé, en aquestes primeres trobades ens transmeten les seves idees, les seves intencions, i copsem la seva manera de ser i els seus valors que poden donar al conte. D'aquí, en Charlie n'extreu d'aquestes idees prèvies de la mateixa penya, n'extreu una magnífica història i sorprenent a la vegada, veureu. Ens anem trobant i anem confeccionant una història entre tots. Entre una mica un diu una mica d'aquí, una mica d'allà, però tenim en Charlie, que és el que realment desenvolupa la història i l'estructura amb les 12 pàgines que està pensat el conte. Resulta que els Almogàvers, que per cert, per aquella època, vosaltres sabeu que és l'època dels cavallers, no? Aquella època es destilava que tots els guerrers fossin cavallers. Per tant, els cavallers normalment anaven en cavall. Els Almogàvers, no. Anaven a peu. Els cavallers normalment portaven cuirasses. Els Almogàvers, no. Els cavallers normalment portaven espasa. Els Almogàvers, no. La cavalleu d'en Clam segurament la va robar amb algun cavaller, perquè portaven un coltell, com una mena de tallant. Val? Això els hi donava un avantatge molt gran, perquè es podien moure molt fàcilment i tot plegat. De fet, era per fer la guerra, eh? No sé si podem estar molt orgullosos d'un exèrcit que feia tanta por arreu del continent. Jo estic més orgullós dels Almogàvers d'ara. Però bueno, la història comença el 1300. Està en el Ducat d'Atenes. El Ducat d'Atenes és molt lluny, és a Grècia. Què hi feien allà? Bé, perquè els Almogàvers, quan van començar, els van posar a la frontera per vigilar els sarraïns.
i quan se'ls va acabar la feina eren tan perillosos, era tan mala gent, que els van començar a llogar. Un dels llocs que el van llogar, que els van llogar amb els almogàvers, va ser el Ducat d'Atenes, a Grècia. Resulta que estaven allà. Estaven molt enrabiats perquè, tot i que havien treballat pel Ducat d'Atenes, els havien llogat per fer una batalla, per treure els turcs, un cop van acabar, no els van voler pagar.